Benvingut a Infància Robada. Soc la Denise. Jo sóc en Santiago. Avui parlarem de la batalla silenciosa que viuen els infants amb càncer i la seva família cada dia. Hi ha batalles que no fan soroll. No tenen exèrcit ni armes. Només nens petits amb pijames d'hospital. Pares que amaguen la por rere d'un somriure. I professionals que lluiten cada dia per una nova oportunitat. Aquesta és la història de les batalles silencioses. Les que es lliuren dins d'una habitació blanca, dins d'un cos petit, dins d'un cor cansat que vol rendir-se. El dia a dia entre hospitals. El tractament del càncer infantil és llarg i exigent. Setmanes, mesos, a vegades anys de visites, quimioteràpies, analítiques i proves. Els hospitals es converteixen en casa, els passadissos en pistes de lloc improvisades. I molts infants no coneixen un altre paisatge que el color blanc de les parets i el verd dels uniformes mèdics. La rutina s'omple de petits rituals. El conte abans d'una prova, la joguina preferida del costat del llit, el dibuix que penja a la paret com un escut contra el port. La malaltia obliga a créixer abans d'hora, però també ensenya que fins i tot en la fragilitat hi ha força. El càncer infantil no és només una lluita mèdica, és també una lluita emocional. Cada membre de la família viu el procés d'una manera diferent. Els pares conviuen amb la por constant, amb la sensació de caminar sobre gel. Els germans sovint se senten desplaçats, invisibles, com si la seva infantesa també quedés a l'espera. Els psicòlegs parlen del concepte de resiliència, la capacitat de resistir, d'adaptar-se, de tornar a aixecar-se. Els infants malalts, de manera natural, troben formes sorprenents de resistir. Dibuixen monstres que simbolitzen el càncer. Es posen capes imaginàries i es converteixen en superherois. El joc, en aquests casos, no és una distracció, és una teràpia, una defensa de la seva pròpia identitat. Aquesta lluita psicològica també afecta als professionals, metges, infermeres, psicòlegs, treballadors socials. Cada diagnòstic, cada pèrdua deixa empremta, però també ens recorda per què van a triar aquesta professió, perquè darrere de cada nen hi ha una raó per continuar creient en la vida. Ara ens parla Maribel Aro, graduada en Psicologia a la Facultat de Barcelona. Hola, soc Maribel Aro i soc graduada en Psicologia a la Facultat de la Universitat de Barcelona i ara mateix m'estic especialitzant en psicogerontologia i atenció a gent gran. Doncs un diagnòstic de càncer és realment complicat perquè no només s'enfronten a una simptomatologia física pròpiament de l'enfermetat, sinó també a una simptomatologia psicològica molt intensa. La por, la ira, la soledat, l'ansietat, són emocions que molts pacients oncològics senten durant el procés de l'enfermetat i això no excloeix els més petits. És important destacar que l'impacte del diagnòstic a nivell psicològic es pot presentar diferent respecte a l'etapa evolutiva en la que estigui la persona, el nen. Els infants normalment posen el focus d'atenció a la preocupació de la por, la separació dels pares, l'hospitalització, al final entraran en un lloc estrany on no coneixeran a ningú i es sentiran sols i amb dolor i por. I els adolescents, per altra banda, tenen un sentiment més envers a la soledat, a l'estrès, a sentir-se sols, als possibles canvis físics que es produeixen, a l'afectació de la seva vida diària, doncs deixar l'institut, deixar el seu grup d'amics, la identitat que poden veure reflectida amb el seu canvi físic. Llavors hi ha un component més d'identitat i no tant de preocupació pel dolor que també es presenta. Tot i així, podem veure unes similituds entre les dues etapes del desenvolupament i que els sentiments, en general, solen ser els mateixos. Podem tenir presència de dolor associats als processos mèdics propis de l'enfermetat. Aquesta incapacitat que tenen els infants de resoldre el dolor, no poder expressar, no poder identificar, no poder reconèixer quina és la sensació que té i d'explicar-la, poden donar a que pateixin més aquest dolor d'una forma interna i que no
coneixin les conductes que poden dur a terme per eliminar aquest dolor o per comunicar-ho, que al final quan comuniquem el dolor aquest baixa una miqueta perquè els pares els ajuden o perquè poden posar remei. També hi ha uns trastorns del somni. Al final els tractaments estan pautats, estan molt esquematitzats i això fa que la seva vida quotidiana es vegi alterada. L'alteració del ritme de vida pot ocasionar problemes del descans, presentar alteracions del son, que es tradueixen al final en una falta d'energia, en una falta de ganes, en una falta de voler fer la seva vida perquè no dormen bé, perquè la seva vida ha sigut alterada per complet. A més, també es poden veure signes de depressió, ja que al final la seva vida diària ha sigut parada per aquests processos. Doncs els més petits fan aquests episodis de plorar intensament, d'irritabilitat, de fins i tot falta d'interès pel joc i aquests problemes de son que ja hem esmentat. A més, també el que caracteritza és al final una por, no? Els més petits, per exemple, por a les bates blanques, als instruments, als procediments, que es poden portar a somatització dels símptomes. Doncs pateixen vòmits cada cop que senten que s'apropa un procediment mèdic o insomni, aquell dia no poden dormir. I els més grans, una por anticipatòria en el metge o a no voler sortir fins i tot de casa perquè significa enfrontar-te a situacions que poden ser molt intenses. És tenir en compte sobretot les seves necessitats, les necessitats que sorgeixen a través del diagnòstic. I són principalment tres. La primera és la més important, la necessitat emocional. Aquestes emocions no surten per si soles, surten arrel d'uns processos. Doncs al final és escoltar i intentar disminuir la intensitat, que no desapareixeran, però reduir la intensitat d'aquests sentiments. Ajudar també al nen a afrontar l'enfermetat i a autoconèixer quins són els seus processos i com pot afrontar-los, no només amb ajuda dels pares, sinó també ell mateix. També apareix una necessitat de reacció a l'enfermetat. Són nens que estan normalment hospitalitzats, en tractaments molt intensos, i acompanyar emocionalment en aquests moments de por i de soledat ajuden molt a contrarrestar tot el negatiu i anar amb comprensió i empatia. I per últim també és important conceptualitzar la mort. La mort és una paraula que ens surt arrel del càncer, sempre se'ns ve aquesta paraula quan pensem en ell, i als nens igual. Al final és un concepte que a ells els queda molt lluny, que ells no acaben d'entendre i apareixen dubtes que tenen que ser resolts. Sempre parlar amb naturalitat i sense por i ajudar el nen a entendre que també és un procés i que no ha de ser obligatori, però sempre disminuir aquesta por a la mort. L'impacte que es produeix a la família és integral. El canvi no només a nivell emocional, sinó també personal de cadascun dels progenitors també es veuen afectades, no només en la vida en família, sinó també en l'economia, a la vivenda. Si tenen fills que no tinguin càncer, un altre fill, doncs també a la criança d'aquest fill. Llavors això té efectes secundaris també molt intensos a nivell psicològic. No tenen també el portar l'enfermetat a ser referents emocionals, sinó també a equilibrar aquesta vida que s'ha vist totalment afectada. Per això poden moltes vegades presentar-se efectes de depressió, d'ansietat, d'aïllament social, i també hem de tenir en compte que el procés de l'enfermetat és llarg. Al final són 3-5 anys que poden produir un desgast emocional que va erosionant a poc la salut mental dels familiars. Sí que és cert que hi ha diferents formes d'afrontament en els familiars i que podem trobar dos principalment.
El més important a nivell social és la xarxa de recolzament, no? És important trobar estratègies no només personals sinó també socials, trobar un equilibri d'afrontaments centrats en l'emoció, centrats en expressar-te i saber compartir quines són aquestes emocions per treure't un pes, no? I no només portar-ho tu. A més, també aquesta xarxa social ajuda a nivell material, no? Doncs si has de portar el nen al col·le, els avis, els amics, els familiars, doncs tot això poden donar una ajuda instrumental que treuen el pes del cuidador i redueix la càrrega mental dels pares com a cuidadors principals. I això, doncs, vulguis o no, a nivell psicològic també té un impacte important. La segona estratègia d'afrontament que podem trobar a les famílies és l'afrontament focalitzat en el problema. Això ho podem veure sobretot en estats inicials de l'enfermetat, on el centre recuperar aquest control que hem perdut en el moment del diagnòstic. L'enfermetat és una cosa que està en mans del metge, està en mans del propi desenvolupament del càncer, i tu tens una pèrdua de control total del teu fill, del seu desenvolupament i de la teva vida, com hem parlat abans. Llavors, el que intenten moltes vegades els pares és informar-se i focalitzar el problema per intentar recuperar aquest control, doncs la cerca d'informació, una reorganització total de la vida, doncs intentar fer coses que ajudin a sentir que tu tens un control de la teva vida i del teu fill, poden fer que tu recuperis aquesta sensació de control i reduir aquest tipus d'ansietat anticipatòria als problemes, perquè tu ja tens una sensació de que ho tens tot més controlat. Sí que és cert que hem de vigilar amb aquest tipus d'estratègies perquè una sobrecàrrega d'afrontament de problemes pot donar pes a que si hi ha coses que no surten bé, tu et sentis culpable, hi ha una culpabilització, hi ha una sobreprotecció també del nen, perquè tu estàs esquematitzant tot de la seva vida i també pot generar sentiments negatius en el nen i també una sobrecàrrega mental a nivell de que no has de deixar que l'enfermetat sigui tot el que envolti la teva vida. Ha d'haver més coses, ha d'haver vida social, ha d'haver vida en família i hi ha d'haver moltes més coses que no la resolució de problemes. Avui hem volgut entendre una mica més què significa conviure amb el càncer infantil. Entendre la força dels infants, la lluita de les famílies i el valor immens de la recerca. Entendre que darrere de cada diagnòstic hi ha un futur que encara pot ser ple de vida, que la ciència, el suport i la solidaritat són el camí per donar esperança. La Marató de TV3 2025 dedica aquest any els seus esforços al càncer i tots podem formar part d'aquest compromís. Si vols ajudar, pots fer la teva donació al número de compte que surt en pantalla. Cada gest compta, cada aportació és esperança. Gràcies per escoltar, per comprendre i per creure que la recerca pot canviar vides.